veus en Noah, el gos de raça Pointer a qui van disparar un tret d'escopeta de perdigons a la cara i posteriorment van llençar un contenidor de Balaguer lligat dins d'un sac, ha trobat una família d'adopció a Alemanya. En Noah ha viatjat fins a Düsseldorf, on l'Angelique, aquesta dona que veieu en imatges, l'ha rebut amb els braços oberts. En Noah ha patit molt, però finalment ha sobreviscut i ha aconseguit recuperar-se de l'extrema gravetat de les ferides que va patir gràcies a les atencions mèdiques dels voluntaris de la protectora Els Amics dels Animals de la Noguera i de les donacions fetes per moltes persones. La història d'en Noah és trista, però finalment sembla que té un final feliç. En Noah ha patit molt. Va patir una agressió d'extrema crueltat, però finalment ara comença una nova vida per a ell. Una nova vida plena d'amor i afecte.